Molt bon vespre a totes. Us diria que és un luxe probablement compartir escenari i parlament amb una persona com el David, un militant incansable, un periodista exemplar, puntualment diputat, això és el menys important, i també amb el Néstor, un sindicalista combatiu. Us diria que això és un luxe i probablement és veritat. Però deixeu-me que us confessi que el veritable luxe és tornar a compartir carrers amb vosaltres, les imprescindibles, les incorruptibles, les que fa 40 anys que surten al carrer l'11 de setembre. Vosaltres doneu sentit a les nostres intervencions. Gràcies una vegada més per tornar a fer possible un 11 de setembre anticapitalista i que reivindica els Països Catalans. Un any més, doncs, que tornem a sortir als carrers i ja en van molts. I aquest any amb un panorama que no és gens afalagador. Aquest any necessitem una vegada més recórrer carrers de viles, de pobles, de ciutats, escampant la veu, el compromís i el convenciment que el que ens cal és canviar-ho tot, absolutament tot. Perquè han estat moltes les persones acomiadades de les seves feines, molts els estudiants que no han pogut pagar les matrícules universitàries, moltes les persones que han hagut de refer el camí de la immigració perquè han perdut el treball i la vivenda. Moltes les persones també que estan quedant en llistes d'espera a terres de la sanitat. Moltes les persones que pateixen cada dia perquè no saben com alimentar les seves filles. Moltes les persones que han perdut les seves cases. I això en un moment de rescat bancari, de privatitzacions, de portes giratòries i de beneficis milionaris. Això es diu saqueig, es diu robatori, es diu despossessió. Això fa vergonya, genera ràbia i genera odi. Odi i molt odi. Un odi que fa molt temps que sentim. Fa anys que sentim odi i per això sortim al carrer. L'11 de setembre, sí, però també el 1 de maig i també el 8 de març. I també el 25 de novembre i també el 31 de desembre. I també el 25 d'abril. I cada dia que fa falta. Enfront d'un discurs pseudo-esquerranós dels de sempre que ens fan creure que un estat propi, per se, comporta que hi haurà polítiques socials. Madrid ens roba i si ens deixa de robar tindrem una Catalunya pròspera. Mentida. Un país només és pròsper si és lliure. Un estat propi no serveix de res, vegis Grècia, si no és anticapitalista. Si no es fan polítiques anticapitalistes, no hi ha llibertat, no hi ha sobirania i no hi ha estat que serveixi absolutament de res. La sobirania avui, per nosaltres, té un nom i es diu socialisme. També ens fan creure que el deute ve a ser com un instrument neutre, una cosa que genera el sistema financer. Mentida. El deute és una mesura de control del capital. El deute és l'ofegament persistent d'un sistema que ens ofega, que ens devora i que ens assassina. I l'única resposta possible és no pagar el deute. És, una vegada més, una resposta anticapitalista a un deute il·legítim i immoral i que no hem generat les classes populars. Un no pagament de deute, a més, que l'hem de poder fer amb una cosa que coneixem molt bé, l'internacionalisme. Hem d'omplir de contingut l'internacionalisme on fa tants anys que militem. Només amb una aliança de pobles lliures i desobedients amb el deute financer serem capaços de plantar cara a la troica. Pobles d'Europa, pobles del món, units contra la troica. Sabem també que hi ha corruptes. I per què no parlem dels corruptors? Aquells empresaris, aquelles grans famílies catalanes, la gent de corbata, la gent de Liceu, la gent perfumada. Ells fan possible la corrupció, perquè la corrupció no és un accident, no és una desviació. La corrupció és el sistema, forma part de la seva columna vertebral. I només amb un canvi de sistema podem acabar amb aquesta màfia organitzada. I amb tot això,
és evident que no ens conformarem amb una segona transició. Alguns van comparar la manifestació de l'any passat, de l'11 de setembre, amb la massiva manifestació de l'any 77. I sabem perfectament què ha suposat per nosaltres la transició a l'estat espanyol. La transició va ser un pacte entre elites oligàrquiques, va ser una acumulació de renúncies sindicals, va ser l'esquarterament de la nostra nació i va ser una justícia franquista perpetuada. No volem una segona transició, volem un procés de ruptura des de baix. Volem un referèndum com a procés, com a inici per canviar-ho tot. Volem que sigui el poble que desobeeixi. Ens importa molt poc el que digui un Parlament autonòmic. Volem que sigui el poble que defineixi quin és el país on vol viure. No ens conformarem amb una nova cultura de transició que ens torni a deixar en la marginalitat política. Volem estar al centre i volem ser el subjecte polític que decideixi el futur del nostre país. Volem autodeterminar-nos, autodeterminar-nos de veritat i també sobre el nostre cos, per estimar quan vulguem, per estimar com vulguem, per parir quan vulguem i per avortar quan ens doni la gana. La llei contra l'homofòbia és un exemple d'una llei feta des de la base, d'una llei feta des de la gent que fa temps que pateix la violència feixista a les seves esquenes. És aquest el tipus de legislació que volem. Lleis que surtin des de baix, des de la gent que sap el que és l'interès de la majoria. I si gosen retallar la llei contra l'homofòbia, desobeirem per la Sònia, perquè s'ho mereix. Perquè hauríem de poder convertir la desobediència en la nostra veritable font del dret, no com l'últim recurs, quan no ens en queden d'altres. La desobediència ha de ser la forma d'articulació de les lleis, del sistema que generi el poble, que generem des de baix. El nostre límit no serà mai la llei, el nostre límit és la raó perquè la tenim. Per tot això, un cop més, reivindiquem la construcció de la unitat popular com l'únic espai polític capaç de socialitzar de nou la riquesa col·lectiva. Sobretot perquè estem en un moment també en què cal assumir que nosaltres, vosaltres, som la darrera trinxera política de dignitat col·lectiva. Som l'últim espai polític capaç de dibuixar un futur lluable per aquest país. Per tant, companyes, entusiasme, organització, intel·ligència, ho necessitarem tot per fer front als seus pactes secrets, que no són propis de gent que pretén fer-nos creure que volen un país lliure. Desobeirem també davant les seves reunions en sales de catifes polides, les seves cartes, les seves comissions, els seus pactes nacionals i tota la seva merda. Desobeirem davant dels pactes que vulguin fer amb l'Estat. Ens oposarem a pactar amb els sobiranistes ocasionals. No pactarem amb el PP ni amb el PSOE, però tampoc pactarem amb una Convergència i amb una Esquerra Republicana macella i liberal. Ells han fet un pas enrere i en canvi nosaltres estem disposats a cavalcar i a cavalcar fins a enterrar-los al mar. Tenim el repte de construir uns països catalans, un projecte de ruptura amb l'Estat, fer que els països catalans siguin un vector cultural i lingüístic que ens empenyi cap a un projecte polític propi. Només la idea de països catalans aglutina la ruptura total, la ruptura amb tot i la possibilitat de canviar-ho tot. No cedirem ni un pam de terra a l'enemic.
No farem cap seguiment acrític, no deixarem de mobilitzar-nos i no deixarem de desobeir. Ens trobarem als casals, als ateneus, per reforçar també des d'allà el país. Ens trobarem a les aturades de desnonaments, ens trobarem a la ciutat de la justícia quan detenen a les nostres companyes. Ens trobarem el 25 de setembre plantant cara als provida, als feixistes que volen ofegar els nostres ovaris amb els seus rosaris. Ens trobarem el 28 de setembre una vegada més de reivindicant un avortament lliure i gratuït. Ens trobarem ocupant rectorats d'unes universitats infames. I ens trobarem a Vic, al carrer Guillem Agulló, a Burjassot, homenatjant Estellers, a Felanitx, a xiular les seves autoritats corruptes. Ens trobarem a Palma, a València i a Perpinyà. Ens trobarem a casa nostra. Que vagi per Allende, perquè la història és nostra i la fan els pobles. Visca la Unitat Popular i visca vosaltres perquè sou les tres voltes rebels. Visca la terra!